Siamo in compagnia di Jaume Bosch, parlamentare dell'iniziativa per Català Verds. Siamo qui per il libro di Nichi Vendola, per la presentazione del libro di Nichi Vendola. Riapriamo la partita. Il libro è stato tradotto anche in catalano, Reprendre el camí. In linea generale, di che cosa tratta principalmente questo libro? Bé, de fet, avui som a l'Alguer, en el marc de les relacions ja històriques entre l'esquerra catalana i l'esquerra algaresa, representada durant molt de temps a la relació amb nosaltres per l'amic Carlos Sechi, i alhora aquesta relació ha tingut un nou impuls amb el naixement de Sinistra Ecologia Libertat, el líder de la qual és Nichi Vendola, president de la Pulla. Nichi Vendola va ser a Barcelona l'any passat i vam decidir de traduir el seu llibre de Reprendre el camí, perquè ens semblava que era una aportació interessant per tota l'esquerra europea i en concret per l'esquerra catalana, perquè Nichi Vendola en aquest llibre fa una aportació molt important de com es pot reconstruir l'esquerra, una esquerra que en aquests moments ha de fer front a la crisi econòmica i a les polítiques de la dreta, però una reconstrucció de l'esquerra que es basa en apostar per tirar endavant totes les energies que venen de la societat, del moviment sindical, de la gent jove, i en aquest sentit és una aportació plena d'il·lusió i en moments tan difícils com els que està vivint tota Europa de crisi econòmica, una aportació des de l'esquerra amb il·lusió i amb rigor, ens va semblar que valia molt la pena també donar-lo a conèixer a Catalunya. Per això vam traduir el català al llibre i per això avui ja s'està venent a les llibreries de tot Catalunya.